Gràcies, presidenta. Mira que els agrada a vostès anar sempre a la gresca intentant construir les seues fantasies conspiranoiques, perquè la seva estratègia és intentar crear en l'imaginari col·lectiu que existeix no sé quin contuberi jueu maçònic marxista contra la nació espanyola. I per això ens diuen il·legítims, criminals i una sèrie de barbaritats perquè vostès no tenen fi. Venen així a defensar les institucions però no tenen el més mínim respecte per elles. Per a començar, a aquesta cambra de la representació sobirana popular, de la sobirania popular i també a la del Congrés de Diputats i Diputades. Senyores de Vox, una diputada seua té la mateixa legitimitat que una d'Unides Podem, del PSOE, del Partit Popular o de qualsevol formació nacionalista, perquè ens han votat i perquè la democràcia es forja en consensos com els aconseguís per el govern espanyol i per el govern al País Valencià. I això és el que realment a vostès es dol, la diversitat ideològica de la democràcia. En contínues acusacions d'il·legitimitat d'un govern de l'Estat i de les majories parlamentàries que l'han conformat i que l'han fet possible. Però tornem als seus intents aquests de la construcció conspiranoica. Un clar exemple d'aquest objectiu és el que vostè ha presentat, la moció de censura més inútil de la història de les democràcies occidentals. Fins i tot el Partit Popular els ha donat l'esquena. I és que a Vox no li costa en absolut res fer ús d'una eina tan seriosa per a fer el respecte a aquesta democràcia per, si ells creuen que van aconseguir un benefici propi. Al mateix temps, tindran d'il·legítim al president per haver eixit d'una moció de censura amb una majoria absoluta de grups progressistes i aquesta majoria de progressista que ha sigut ratificada posteriorment a les urnes. Segons vostès, són un govern criminal, quan el que vostès demanen precisament és que es cometen crims contra la humanitat al pretendre que es deixen sense atenció sanitària a persones atenint-nos a la seva procedència o color de la pell. Per a salvar-nos d'aquest govern, que l'únic que fa és precisament atendre a totes les persones sense distinció, vostès els que proposen és un cop d'estat o cridar a una intervenció militar contra el govern que, com bé li dic, ha eixit de les urnes. I, senyories, intenten portar aquesta actitud guerrebel·licista a les Corts Valencianes utilitzant la monarquia. Una monarquia que, des de fa anys, estan fent mèrits propis per al seu propi desprestigi, envoltada en casos de corrupció que han portat a la presó el senyor Urdangarín i que sembla que comencen a constatar que el que ningú s'atrevia a dir fins ara, que l'excap d'Estat podria haver eludit impostos privant als espanyols i espanyoles de drets i serveis, encara que mai, malauradament mai, veurem assegut als tribunals al ciutadà Juan Carlos de Borbón. Però la Constitució espanyola parla de totes, que totes som iguals, unes més que altres. Per això, el que pensem és que hem de fer un exercici d'higiene democràtica. La monarquia s'ha evidenciat una institució caduca, l'enquesta feta recentment ho constata, i per tant, quina por tenen? Posem en marxa per si mecanismes democràtics i necessaris per a una consulta ciutadana, perquè la Constitució espanyola no sols es pot modificar al seu article 135. I acabe. Qui té por a la democràcia ens mostra clarament el seu caràcter autoritari, com demostra una vegada més la ultradreta. Per tant, el nostre vot, evidentment, serà en contra. Salut i República.